Jo crec que sortirà una cosa molt divertida, diferent, diferent en el sentit de que com que ens apropam en el públic d'una altra manera a través del videojoc, Minecraft, bueno, tot aquest món que és més fàcil connectar amb un públic a lo millor que no està tan a prop del món de l'òpera, no? Jo crec que al final ens ho passarem molt bé, nosaltres i el públic, i expectativa, bueno, a veure què surt.